La pandèmia ha provocat enguany una reducció de gairebé el 75% dels visitants que arriben a Eivissa des del Regne Unit. Recuperar el turista britànic, que fregant el milió de viatgers en 2019 sol suposar entorn al 30% del total, és el principal objectiu tant de les administracions públiques com del sector privat a la World Travel Market de Londres. S'estan recuperant bones sensacions, estem en contacte directe amb els turoperadors, amb les companyies aèries, amb els principals prescriptors, i la veritat és que les perspectives són bones. En aquests moments, el nivell de ventes que ens diu TUI, per exemple, i altres hotelers que també ens han dat les dades, són que estem en aquests moments a unes xifres similars a 2019. Això és molt positiu i és una esperança de cara al 2022. Començaran a volar a partir del 1 d'abril, llavors estan parlant d'avançar un mes l'inici de la temporada corrent, fins al 31 d'octubre, que també estem lluitant a veure si aconseguim que sigui un poquet més, fins a mitjan de novembre, veurem a veure si ho aconseguim, pujant, a més, significativament el número de places que destinen a venir cap a Eivissa. Hem estat parlant amb diverses d'elles i hi ha increments de quasi un 15% respecte al que va venir el 2019. Vull dir que les dades es presenten molt bones de cara al 2022. Unes vibracions que durant la celebració de la World Travel Market també han compartit els hotelers. Les Illes Balears i dins Balears, Eivissa com a marca té un nom a Gran Bretanya que avui en dia podem presumir i segurament tornarà amb molt força l'any 2022. El ritme de reserves és molt bo i avui podríem dir que de moment la temporada 2022 pinta bé. No? Esperam que les ventes de tour operació augmenten perquè aquesta massa i planta hotelera es vegi plena. El que representa la marca Eivissa és suficientment potent perquè el turista anglès torni, té ganes de venir. Eivissa té un atractiu en diferents sectors que continua sent molt important per molts destins emissors i crec que es mantindrà. A Londres també s'han desplaçat alcaldes i regidors d'alguns municipis de l'illa per tal de vendre el destí i recuperar les xifres d'abans de la pandèmia. El que intentem és posar totes aquestes aspectes que creiem que en aquests moments són les més interessants per propostes per al mercat que ens visita, que busca sempre tornada a l'orgànic, productes quilòmetre zero, economia circular, sostenibilitat mediambiental, i crec que en totes les propostes que duim s'encaixa perfectament. Diversificamos y buscamos al cliente holandés, al cliente del norte de España y al cliente del norte de Europa. Presentamos las campañas aquí, ya que es World Travel Market se expone para todo el mundo y pensamos que son importantes y que también tendremos repercusión. Estem a gastronòmic, patrimoni, platges, com sempre, però sobretot el que volem donar és una imatge de seguretat, és una imatge de municipi adaptat a la nova normalitat. Més enllà de la fira, l'àrea de promoció turística del Consell ha aprofitat el viatge per reunir una quarantena de periodistes i agents especialitzats al centre de Londres per presentar-los l'Eivissa més autèntica, amb un dels elements més distintius com a protagonista, la gastronomia. El que volem és que no només coneguen l'Eivissa de l'estiu, sinó que també coneguen Eivissa tot l'any, que venguen a disfrutar dels nostres magnífics paisatges, tant d'interior com de costa, a disfrutar de més de 300 dies de sol a l'any, i el que volem és realment fidelitzar aquest turista després d'una època de pandèmia que ens ha fet patir molt. Una cita de la que tothom va sortir amb les idees molt clares. No hay fiesta como la fiesta de Eivissa, pero lo más importante, aparte de la comida, obviamente, su gente. It's a place where you can go, it doesn't matter how old you are or how young you are, Eivissa is for you. I love Eivissa. I always remember driving through the countryside with the sun shining and the wind going and the top down and so like freedom. Local culture, festivals, and very special really. Yes, I would love to. I think so. Yes, I'd love to. 2022, I think Eivissa is calling. I thought Eivissa was just party, but if the food is like this, then I'll definitely go. Tornar de Londres amb bones sensacions era el principal objectiu d'Eivissa. Unes expectatives que després d'un any d'incertesa s'han complert amb escreix.